comprar una empresa, la successió en el teu negoci, defensar-te a Hisenda, augmentar el valor de la teva societat, recuperar el que és teu, estudiar la competència, auditar la teva situació fiscal, incrementar la rendibilitat, negociar amb els bancs, el teu pla de viabilitat, resoldre un conflicte, una inspecció de treball, dissenyar la teva gestió, valorar el risc fiscal, definir objectius a llarg termini, gestionar el teu projecte, finançar la compra d'una empresa, l'informe de due diligence, aconseguir la rendibilitat que vols, auditoria laboral, separació de socis, defensar-te al tribunal econòmic. Amb tu, sempre i amb tot. Sabem per on començar. Arribarem al final.